Jordi és llicenciat en Filosofia i Ciències de l'Educació per la UB, també és llicenciat en Dret per la UB i doctor per part de la Universitat URB. Imparteix classes en l'àmbit de dret constitucional des de l'any 1996 i des d'octubre del 2014 és professor agregat a Serra Punta de Dret Constitucional i Ambiental al Departament de Dret Públic de la URB. Dono lloc, en el cas, al... Hola, a veure si. Bona tarda. Jo faig com aquells grups locals que fan de talumers en un gran concert. Aleshores havia de fer de talumer de dos grups, finalment me queda un, però és estupendo. Per tant, jo faig de talumer del Joaquim Molines encantat. És un goig tenir-lo aquí i veureu com val molt la pena de sentir-lo. Aleshores, sabent que finalment el vicepresident del Parlament, el Josep Costa, no podria acompanyar-nos, doncs ens hem fet una mica una distribució de competències, una mica amb el pacte de que jo no parlaria a Catalunya i ho faria ell. Perquè, com a mi alguns de vosaltres ja ho heu sentit, doncs el que jo cuido de Catalunya té poc interès, aleshores el que jo faré avui és parlar d'Espanya, amb la idea de contextualitzar el que el Joaquim Urias explicarà d'això que ens troba avui, és a dir, avui commemorem els 9 mesos d'empresonament dels Jordis. Això jo crec que per molts juristes és una expressió com a poc de crisi de l'estat de dret, de l'estat en el que estem, i el que intentarem una mica entre el Joaquim i jo és intentar contextualitzar i explicar com es produeix aquesta crisi i d'alguna manera la meva idea era introduir alguns elements contextuals que permetin explicar per què determinades decisions jurisdiccionals tenen el contingut que han tingut. Aleshores, seré supercontextual en el sentit que me n'aniré una mica lluny per explicar això que diem del règim del 78 davant de l'Iran. El 1962, el 13 de juny del 1962, el diari Informaciones, un diari vespertí de Madrid, publica un editorial que diu el següent, entre altres coses. Diu, no se puede plantear hoy ninguna cuestión trascendente de la política española obviando que el régimen es el resultado de una guerra que ganó un bando y perdió otro. El futuro político español no se puede plantear más que desde la victoria. El diario Informaciones es un... Bueno, ahora está desaparecido. No és d'aquests que podeu trobar allò consultant el tu. El diari Informaciones va néixer a la dècada dels 20, promogut per un periodista conservador. Durant la dècada dels 30 va ser un diari finançat per l'ambaixada alemanya a Madrid. Durant la Guerra Civil, tenint en compte que Madrid estava a la zona republicana, va ser ocupat per l'OGT, i quan cau la República és un diari que dirigeix Víctor de la Serna, un notori falangista, i que continua a sou de la... diguem-ne l'ambaixada alemanya. Fixeu-vos en això, no es pot plantejar cap futur polític a Espanya que no parteixi de la base que hi ha un bàndol que ha guanyat la guerra i un altre bàndol que ha perdut la guerra. Quan el diari Informaciones és un diari pagat per l'ambaixada alemanya a Madrid, per cert, rescateu la portada d'aquest diari del... crec que és el 8 o 9 d'abril del 1945, que és una delícia periodística en què fan la notícia de la mort d'Adolf Hitler. L'any 1942, més o menys amb aquestes dates, falta un mes perquè comenci la batalla de Stalingrad. I el règim, que fins aquell moment era un règim on el poder legislatiu, el poder judicial i el poder executiu estaven en mans d'una sola persona, fa una nova llei fonamental, la Ley de Cortes, en la qual es crea un òrgan que a partir d'aquell moment, fins als anys 70, serà el dipositari en part del poder legislatiu a Espanya. Aquesta llei es fa justament en la previsió que potser els alemanys no acaben guanyant la guerra. Després d'aquesta llei n'hi vindran un parell més que són determinants en la història que ens ocupa. Una, el 1945,
del fuero de los españoles, una pretesa declaració de drets fonamentals dins de la dictadura franquista, i sobretot la més interessant de totes, la 1947, la Ley de Sucesión a la Jefatura del Estado. Ley de Sucesión a la Jefatura del Estado, que va ser aprovada en referèndum i en plebiscit el 17 de juliol, demà commemoraríem la data, de 1947. Amb aquesta llei, Espanya torna a constituir-se en reina, i el que diu aquesta llei és que el successor del cap de l'Estat, en aquests moments Francisco Franco, ho serà a títol de rei. Passen uns anys, 1969, concretament el 22 de juliol, en aplicació d'aquesta Ley de Sucesión a la Jefatura del Estado, el cap de l'Estat nomena el seu successor en la persona de l'actual rei emèrit, Joan Carles I. Saltant-se la cadena successòria de la dinastia borbònica, és a dir, saltant-se el que en aquells moments era el titular de la corona en l'exili, que era el que feia servir encara el títol de comte de Barcelona, el seu pare Joan de Borbó. És director, és el propietari en aquests moments del diari Informaciones de Madrid, utilitzaré una mica de fil conductor, Federico Silva Muñoz, ministre d'Obres Públiques, en aquests moments del govern de Franco, que ens el tornarem a trobar una dècada després. Notori membre de l'Opus Dei, president de l'Associació de Propagandistes Catòlics, i una mica representatiu del canvi que el règim va fent des dels anys 40 fins a la transició per legitimar-se des d'un punt de vista internacional. 1976. Carlos Arias Navarro, aquell que sabeu que anuncia la mort de Franco amb profunda emoció, com a president del govern, per ser amb un molt mal record a Andalusia com a líder de la repressió brutal que es produeix a la ciutat de Màlaga una vegada entre unes tropes franquistes i, per cert, que dona nom a un parc públic a Madrid, cosa que jo crec que és una vergonya, no? Tenint en compte que és una persona que té les mans tacades de sang en un dels pitjors episodis de repressió de la Guerra Civil, dimiteix com a president del govern el juliol del 1976 i, d'acord amb l'aplicació d'una altra llei fonamental franquista, la Llei Orgànica de l'Estat de 1967, es proposa una terna al cap de l'Estat, en aquests moments ja és Joan Carles I, per decidir que és el president del govern. Sabeu que finalment el president del govern serà Adolfo Suárez. Un dels membres d'aquesta terna és Federico Silva Muñoz, antic propietari del diari Informaciones, antic ministre d'Obres Públiques de Franco i membre fundador d'Aliança Popular, que és el precedent del Partit Popular. Tot està lligat. Estem en una època holística, no? Tot té relació amb tot. El president Suárez impulsa l'aprovació de la llei per a la reforma política el mateix any 1976, que és ratificada en referèndum i que dona lloc a la convocatòria de les eleccions de juny del 1977, en les quals s'escull el que seran les Corts que faran la Constitució espanyola. Jo com a professor de dret constitucional sempre he trobat fascinant llegir, es van publicar en el seu dia els 4 volums dels treballs parlamentaris de preparació de la Constitució espanyola, on tenim el debat al Congrés, el debat al Senat, el debat en comissió al Congrés, el debat en comissió al Senat, i quan arribem al final de la història, el text és bastant diferent del text que finalment s'aprova, perquè hi ha una negociació a dues bandes entre un representant del govern de l'OCDE, Adolfo Suárez, antic ministre secretari general del Movimiento, Fernando Abril Martorell, i d'altra banda Alfonso Guerra, conegut per tots vosaltres, en què arriben a un acord sobre el text final de la Constitució amb diferències molt remarcables amb els debats que nosaltres públicament podem consultar amb els 4 volums publicats del treball de les Corts. L'any 1990, el senyor Eder Spiegel, anem a premsa internacional, no perdeu la connexió a Alemanya en cap moment del que t'he explicat, 1942, 1976, 1990, Der Spiegel publica una informació l'any 1990
en relació amb el que es diu la trama espanyola del cas Frick. Frick era un senyor d'un passat discutible, que en el seu moment havia canalitzat una sèrie de donacions que, entre altres coses, havien anat a parar a l'SPD, al Partit Socialdemòcrata Alemany, i a través de la fundació de l'SPD, la fundació Friedrich Ebert, que és una fundació que rep el nom d'un antic president de la República de Weimar, havia canalitzat una sèrie de recursos als partits socialistes de Portugal i d'Espanya, als anys 70. Ho dic per això d'aquest pacte entre Fernando Abril Martorell i Alfonso Guerra l'any 1978, no? Per donar lloc a la Constitució espanyola. L'objectiu manifest d'aquesta derivació de fons, tant a Portugal com a Espanya, en un moment, anys 1970, de notable tensió geopolítica a l'Europa continental, en què particularment es juga el futur geopolític de la península ibèrica, és reforçar els respectius partits socialistes per, d'alguna manera, cauteritzar l'amenaça comunista, que en el cas d'Espanya està representada pel PC, liderat per Santiago Carrillo. No? Això vol dir que un partit que en aquests moments a l'exili pràcticament és marginal i que a l'interior no ha fet pràcticament res en la lluita antifranquista, de sobte es constitueix amb la segona força política a les Corts Generals, que són les que acabaran fent la Constitució del 1971. Joan Peiró, dirigent històric de la CNT, deia, parafrasejant a Napoleó, que les guerres només es guanyen amb diners, diners i diners. Parafrasejant a Joan Peiró, es podria dir que les campanyes electorals només es guanyen amb diners, diners i diners. I amb això començava a tenir una mica una perspectiva de quins són els paràmetres que determinen la redacció final de la Constitució espanyola. Fins ara no he parlat ni un borrall de dret. Perquè el dret en realitat és una conseqüència de els sistemes d'equilibri, dels sistemes de relacions, d'alguna manera dels equilibris de poder en una determinada societat. La Constitució espanyola del 1978 és el resultat d'aquesta idea de que hi ha algú que ha guanyat la guerra, algú que vol mantenir d'alguna manera doncs, el fet que ha sortit quan de la guerra i que accepta, en tot cas, que havent guanyat la guerra, a l'Europa dels anys 1970 és inadmissible una dictadura militar i cal avançar cap a un sistema democràtic homologable que, entre altres coses, garanteixi l'entrada d'Espanya a la Unió Europea, en aquells moments a les comunitats europees. Per cert, que aquest editorial d'informacions, al qual jo feia referència per començar la meva xerrada, es produeix a rebuf d'allò que es va anomenar en algun moment per la premsa del règim el Contubernio de Múnich. No? El Contubernio de Múnich és una reunió entre opositors al règim a l'exili i gent de la democràcia cristiana a l'interior, en què d'alguna manera pretenen tancar les ferides de la guerra civil i manifestar la voluntat europeista d'Espanya. El Contubernio de Múnich coincideix amb el primer rebuig de la comunitat europea d'un eventual ingrés d'Espanya. Per tant, és evident que en les elites espanyoles hi ha una voluntat d'ingressar amb el club europeu en el futur i, d'alguna manera, la Constitució del 78 és el carnet per ingressar en aquest club. Però és un carnet que, d'alguna manera, no es vol deixar, i això és particularment important, a l'elaboració directament per part de, podríem dir, les capes populars, sinó que ve gestionat d'una manera molt clara per un determinat pacte amb les elites que dona un determinat resultat. La Constitució del 78. Quines conseqüències jurídiques té això? Ja comencem a parlar de dret. Jo crec que essencialment ne té dues molt importants que comencen a explicar què és el que està passant en els darrers mesos i que poden explicar com la crisi catalana és una manifestació d'una crisi més profunda que afecta en el conjunt del règim del 71. Primera qüestió molt clara, molt transparent, molt perceptible per qualsevol de vosaltres, que és la continuïtat de la figura del cap de l'Estat. No? Fixeu-vos que el mateix cap de l'Estat beneït per aquesta decisió del 1969 en execució d'una llei del 1947 és el mateix cap de l'Estat que la Constitució. De fet,
L'única persona que apareix amb noms i cognoms a la Constitució és l'actual rei emèrit, quan en la successió a la figura de cap de l'Estat es diu que ho serà pels successors del rei Juan Carlos I. No? Per tant, hi ha una referència claríssima a la Constitució de que el cap de l'Estat del que ve, que la seva legitimitat no és dinàstica, de fet, la legitimitat dinàstica no la rebrà fins més tard, quan el seu pare renuncia als seus drets dinàstics per estabilitzar la situació a Espanya, però la seva legitimitat és bàsicament a través d'una decisió de l'anterior cap de l'Estat, de Francisco Franco, no? Es consolida la seva legitimitat a través de la Constitució i es diu que, en tot cas, els seus successors continuaran sent caps de l'Estat. Per tant, la monarquia com a institució és el lligam institucional que manifesta aquesta continuïtat entre el règim anterior i el règim actual. Això explica per què la monarquia està superprotegida amb la Constitució. Recordem, si hem guanyat la guerra, no podem permetre que tot el que passi en el futur representi una discussió dels que el que hem guanyat la guerra l'hem guanyada, no? I això es manifesta en la Constitució, en la institució de la monarquia. Una monarquia, que això és molt important per entendre què és el que està passant, no lliga amb la monarquia borbònica històrica, tot i que a vegades als catalans ens agrada pensar que això és així, sinó que lliga sobretot amb el règim anterior. El rei és rei, no pas perquè és net d'Alfons XIII, no pas perquè és fill de Joan de Borbó, sinó perquè Franco designa com a successor a títol de cap de l'Estat. Això és crucial, és crucial. Aleshores, aquesta importància de la monarquia com a lligam i com a garantia de que, allò que us deia, els que han guanyat la guerra han guanyat la guerra, i per tant qualsevol règim polític futur a Espanya es basa en aquest fet evident, no? Implica que quan la Constitució espanyola determina dos règims diferents de reforma, un règim de reforma ordinària més fàcil i un règim de reforma extraordinària o qualificada, que és molt més difícil d'obtenir la majoria per fer efectiva la reforma de la Constitució, hi ha dues parts de la Constitució que estan hiperblindades. Una és el nucli dels drets fonamentals i l'altra és la monarquia. Per això hem de reflexionar molt sobre el discurs del 3 d'octubre. Hem de reflexionar molt sobre el discurs del 3 d'octubre. Quan el que és, per dir-ho d'alguna manera, la clau de volta institucional de tot el sistema constitucional, no sabem encara exactament per què pren la determinació que pren el 3 d'octubre, està donant un missatge que no només fa que molta gent aquí se'n senti exclosa, sinó que molta gent fora de Catalunya ho interpreti com una presa de partit inacceptable. A partir de l'1 d'octubre, no només passen coses aquí, sinó que passen coses més enllà d'aquí. I això és important d'entendre. És important d'entendre per continuar jugant el partit. No? És intentar veure que el que passa l'1 d'octubre no només és un trencament social, polític, una presa de consciència, tot el que vosaltres vulgueu posar-hi, no? El que passa l'1 d'octubre a Catalunya, també és un toc d'atenció en relació amb una crisi de règim que transcendeix la situació catalana. I que explica, per tant, com l'Estat reacciona, com explicarà Joaquim ara quan jo acabi, i prometo ser breu, com l'Estat reacciona davant de la situació catalana. Perquè l'Estat no només ho interpreta, l'aparell de l'Estat, les institucions centrals de l'Estat, com una crisi catalana, sinó com un desafiament al règim. Cosa que a vegades nosaltres perdem de vista. És a dir, nosaltres a vegades estem tan ficats en el que ens passa a la vora que a vegades no interpretem que hi ha coses i partides que s'estan jugant més enllà del que és la Catalunya estricta. Deia, continuïtat institucional d'una altra. I aquesta continuïtat institucional va lligar a un altre factor que és crucial. Com tu necessites preservar això per justament mantenir aquesta idea de que qui va guanyar la guerra no pot perdre-la per qualsevol decisió constitucional futura, el que hi ha també és un blindatge constitucional. El blindatge constitucional té dos pisos. Un pis estrictament jurídic, la dificultat de reformar la Constitució real, no? Que hi ha determinats àmbits, per exemple, en el cas de la monarquia, i té un pis no estrictament jurídic, però amb conseqüències jurídiques evidents, que és la idea de que el consens de l'any 1978 és una cosa tan valuosa perquè representa una decisió conjunta que evita una nova confrontació civil,
que reformar la Constitució implica posar en perill aquest consens. Per tant, què és el que acabem fent? Acabem sacralitzant el contingut de la Constitució per la por a alterar, erosionar, perjudicar, desfer aquest consens polític que ha costat tant de construir. Un consens polític, en tot cas, és molt important veure que és un consens polític que es construeix a partir de l'acceptació que hi ha algú que ha guanyat i algú que ha perdut. Per tant, la continuïtat institucional expressada per la monarquia ve lligada a un blindatge constitucional, a una dificultat manifesta de reformar la Constitució, a una rigidesa constitucional, en part per raons tècniques i en part per raons polítiques, que d'alguna manera impedeix moure el joc per evitar que aquelles situacions políticament de perill per l'statu quo tinguin un vehicle, una manifestació constitucional. El que passa el 9 de novembre, el que passa el 27 de setembre, el que passa l'1 d'octubre és una expressió d'això. És a dir, el sistema s'ha blindat d'una manera justament per evitar qualsevol acte de discussió, d'impugnació, que discuteixi els fonaments de legitimitat del sistema. El que passa aquí no és gratuït, no passa perquè sí, no passa perquè ens tinguin mania, o no només perquè ens tinguin mania, passa per motius més profuns que afecten a gent que té ben poc a veure amb Catalunya. I el sistema es construeix d'aquesta manera. Què és el que fa la crisi catalana? El que fa la crisi catalana és ficar el dit a la llaga. I per tant, no sorprenent que d'alguna manera l'Estat, amb una reacció natural d'autoprotecció, reaccioni de la manera que reacciona. A partir d'aquí jo crec que podem entendre les tantes coses. Blindem, però blindem una ambigüitat. Si anem al text de la Constitució té molts caps per lligar. Moltíssims. Amb coses que afecten a la distribució territorial del poder polític i amb coses que no l'afecten. Per exemple, la Constitució té caps per lligar amb aspectes essencials de la convivència com l'educació, com el sistema econòmic. I aquests caps per lligar queden blindats, és a dir, no es poden tocar a nivell constitucional, per tot això que us estic explicant, i hi haurà algú que en decidirà com es concreta. I qui és aquest algú? Blindatge constitucional, ambigüitat constitucional, algú ha de decidir com es resol aquesta ambigüitat, ja que no es pot resoldre via reforma de la Constitució. I qui és aquest algú? Aquest algú és el Tribunal Constitucional. El Tribunal Constitucional, d'alguna manera, és el que marca la concreció d'aquestes coses que queden amb l'ambigüitat i que no són tractables a través de la reforma constitucional. Jo quan intento explicar aquest tipus de coses als meus estudiants els hi poso dos exemples contraposats, d'una banda dels Estats Units i de l'altra banda Suïssa. En el cas dels Estats Units, que té un procediment de reforma constitucional molt dificultós, qui actualitza la Constitució és la doctrina, la jurisprudència del Tribunal Suprem. El Tribunal Suprem va adaptar la Constitució, que pràcticament no es toca, a l'evolució de la societat. En el cas de Suïssa, en canvi, en què no hi ha control de constitucionalitat, el que hi ha és una reforma constitucional continuada. En un cas o en l'altre, la Constitució va desenvolupant-se, actualitzant-se, sigui a través de l'activitat del Tribunal Suprem, sigui a través de la reforma constitucional. Què fa el Tribunal Constitucional d'Espanya? El que fa és concretar, fixar i cristal·litzar aquesta ambigüitat. Si veiem com s'escull el Tribunal Constitucional, és fàcil veure en quin sentit es cristal·litzarà aquesta ambigüitat, no? Per tant, això significa, des del punt de vista de la distribució territorial del poder, que és una distribució territorial del poder que, encara que en ocasions s'ha venut com un federalisme més profund que l'alemany i totes aquestes històries que tots hem acabat sentint, en realitat és una distribució territorial del poder sotmesa a tutela. És a dir, per via interpretativa del Tribunal Constitucional es poden laminar aquests poders que teòricament un cedeix a les comunitats autònomes, amb aspectes crucials com per exemple l'ampliació de la legislació bàsica o a partir de la sentència de l'Estatut de 2010 fins i tot quins són els límits dels estatuts d'autonomia. Amb això jo crec que comencem a tenir una pintura més o menys precisa de què és el que passa. Què és el que passa a partir del 2010? Que quan aquesta maquinària funciona en realitat com ha de funcionar i per tant, en realitat, tenint en compte els precedents, pren la decisió que ha de prendre, hi ha un seguit de gent que cobra en consciència
de que allò que havien imaginat que era el sistema constitucional espanyol en realitat no es corresponia amb la realitat. A partir d'aquí hi ha una tensió política evident que, per tot el que us he dit, és bastant fàcil de veure que el sistema, per les seves pròpies eines, no pot metabolitzar. És a dir, un sistema que està justament pensat per evitar que es mogui res, un sistema que està precisament pensat per cristal·litzar determinades situacions polítiques, determinades relacions de poder, és manifestament impossible que trobi una resposta adequada, integradora, negociada al que comença a passar a Catalunya, per tant, a partir de l'any 2010. Amb això afegiré una cosa més i aniré acabant per deixar la paraula a Joaquim, que explicarà coses bastant més interessants, això ja us dic, era el seu taboner. Hi ha una qüestió de cultura jurídica que els que sou juristes a la sala entendreu molt fàcilment i que és crucial, que és com es formen els juristes, com es formen els jutges, com s'entrenen les persones que són els pràctics del dret a la nostra societat. I aquestes persones com s'entrenen? S'entrenen a partir d'una ideologia jurídica que és el positivisme. El positivisme, bàsicament, consisteix en donar per bo el segrest del dret per la legislació. No? És a dir, pensar que dret i legislació són la mateixa cosa. Això és com si tu al Nobel de Literatura li donessis a algú que fa mecanografia molt bé. No? És a dir, confondre el dret amb la legislació és confondre la mecanografia amb la literatura. Un pot fer una mecanografia estupenda, però pot escriure coses, bueno, discutibles del punt de vista literari, no? I en canvi pot tenir una mecanografia penosa, però en canvi dir coses molt interessants del punt de vista literari. La nostra cultura política i jurídica, per raons molt profundes que avui no venen al cas d'entrar-hi, es basa en aquesta concepció del dret que, en el fons, implica que el dret és equivalent a la voluntat del legislador. I, per tant, és una concepció del dret molt, però molt, però molt diferent amb la decisió del poder polític. Amb aquesta cultura jurídica, que és amb la que els jutges i tribunals afronten la interpretació del nostre sistema, jutges i tribunals que, per cert, no estan educats en absolut en relació amb el dret autonòmic, no només el català, el dret autonòmic en general, els jutges no saben dret autonòmic, no coneixen el funcionament del sistema de fons, els jutges els hi és molt difícil entendre que, per exemple, hi ha legislació civil diferent del Codi Civil, els és molt difícil entendre que hi ha legislació administrativa fora de la legislació administrativa que emana de l'Estat. Amb aquesta concepció del dret teniu la pel·lícula sencera. Si jo tinc una Constitució hiperrígida, si aquesta Constitució hiperrígida està en mans de determinades instàncies de poder, si aquesta Constitució hiperrígida pretén sostenir unes determinades relacions de poder i unes determinades construccions identitàries que venen de regió anterior, i manegar aquest codi, manegar aquestes normes, ho deixem en persones educades amb una visió molt poc crítica del dret, molt diferent amb el legislador, teniu la pel·lícula sencera, que és la que us explica la Joaquim ara. És a dir, en relació amb el que està passant els últims mesos, moltes reaccions són admissibles. El que jo crec que no és admissible és la sorpresa. És a dir, res del que ha passat és sorprenent. Sorprenent és que guanyés Croàcia. Això sorprenent. Va guanyar França. Això no és sorprenent. Doncs el que ha passat des de l'1 d'octubre fins a dia d'avui, al meu entendre, és una conseqüència natural de quina és la comprensió de la Constitució en el nostre sistema, quines són les persones que decideixen aquesta comprensió, com han estat educades aquestes persones i per què apliquen el dret en el sentit que l'apliquen. Si anem una mica més enllà, també és fàcil d'entendre que aquestes persones se sentin amenaçades per qualsevol interpretació, qualsevol lectura, qualsevol concepció del dret i de la política que vagi més enllà d'això. Vingui de Catalunya o vingui de fora de Catalunya. I per tant, jo crec que això d'alguna manera, en última instància, i d'això ja no parlaré, si voleu després en podem parlar en el torn de preguntes, explica per què la crisi catalana és tan dolorosa per les institucions de l'Estat i explica també per què jo crec que en aquest moment, i determinats fets empírics fan pensar que la cosa va per aquí, Espanya experimenta una crisi de règim seriosa, molt profunda, que transcendeix
la crisi catalana. No? I la crisi catalana és una part d'aquesta pel·lícula, però és una pel·lícula que, d'alguna manera, si obrim les mirades més àmplia, i a partir d'aquí que podem interpretar correctament per què estan passant les coses que estan passant. Aleshores, com veieu, jo m'he virat avui de Cuéntame, perquè la... O sigui, m'he deixat igual i tot per aquesta... Perquè la meva idea avui era explicar això, és a dir, no estem tan lluny de Cuéntame, i Cuéntame explica moltíssimes coses, i si llegim correctament Cuéntame, potser podem començar a pensar en determinades vies, determinats mecanismes, determinades reaccions, que, insisteixo en això, segurament també impliquen buscar aliances, buscar connexions amb altres col·lectius, altres elements d'aquesta crisi de règim per veure què pot passar en el futur. Moltíssimes gràcies.